Doncs avui hem tractat diferents temes entre la societat digital, l'economia col·laborativa i de la motivació i què és el que ens impulsa a fer totes aquestes coses. La Gemma, de fet, ens parlava d'un altre tipus d'art i molt relacionat, a més, ara el Jordi feia referència doncs, a un mateix, a la motivació, etc. Quan l'August ens parlava d'una altra forma de paradigma que està canviant i que és canviant, de fet, per mi, íntimament relacionat, perquè al final doncs, allò que deia el Jordi de motivació, intentar fer-ho ets tu mateix, són aquestes petites coses, jo crec, les que fan doncs, un gran canvi de, al final, aconseguir fer una economia col·laborativa, una economia que ens porta a tots. Com ho veieu? Creieu que en petits grups, així petits, un individualment pot arribar a fer un gran canvi i que ve d'aquí el canvi? O el canvi ve com de més a dalt, és a dir, de baix a dalt, de dalt a baix? Com va exactament això? Jordi, tu mateix o la Carolina que... Si ho preguntessis a mi, i jo que sóc un fervent creient de que les persones són l'objecte principal de tot, no? Diria que el canvi ve de baix a dalt. No? Simplement dius que en aquests programes avui hem sentit que el món canvia. I això és una realitat. Estem creant una nova realitat entre tots perquè el món, com estava estructurat, no té sentit. Ha arribat al col·lapse. No? I tot comença per la pròpia persona, no? Que ha de ser capaç de trobar una nova realitat en si mateix. Només m'agradaria dir que Dispenses un llibre molt interessant on també diu, si no t'agrada la teva realitat, tindràs que convertir-te en una nova persona. Així de simple, no? I no és tan difícil. I nosaltres estem canviant, tots els que esteu aquí, no? Estem intentant portar una nova realitat. I comença per baix, segur. Gemma, estàs per aquí? Sí. Mira, jo quan estàveu parlant de l'economia col·laborativa i dels canvis de model, pensava molt també amb el que està passant amb el camp cultural, amb tot el moviment de la cultura lliure, del free culture, que ve una mica de la idea del software obert, que es genera a partir de comunitats. Sí, de fet, al SAS sí que l'hem estat parlant, alguns programes. Sí, tal qual així. Vale, llavors, aquesta idea del codi obert es trasllada també amb al sector de la cultura a partir de models oberts que qüestionen el tema del copyright, no? De fer servir llicències restrictives, el poder compartir. Tot això s'està traslladant, no? I això forma part d'un projecte que vam estar analitzant, no? Recentment hem acabat sobre pràctiques col·laboratives a internet amb l'ús dels nous mitjans. I llavors, aquest paradigma de la cultura lliure que podria ser, no? Es podria veure com marginal o també molt d'arrels, no? De baix, com diem, no? de les persones, aspira també a convertir-se en un model normal, en un model que pugui coexistir amb els models culturals que coneixem més tradicionals o més basats en buscar el finançament, no? amb una institució. En canvi, el sistema de la cultura lliure, que també està molt vinculat al crowdfunding, al crowdsourcing, a buscar els recursos de la gent, intenta normalitzar-se també. Llavors, pot ser al final el que ens trobem és una coexistència de models. El que hi ha ara és com un xoc de models entre, diguéssim, un model més economicista o més capitalista, o com vulguem dir, i aquest tipus d'iniciatives. La idea possiblement és que en el futur puguen coexistir aquests nous models, que estaria molt relacionat amb el que es deia de les monedes alternatives, per exemple. Clar, és això el que anem a dir a l'August, que al final és aquesta nova forma de fer canvi. Tu com veus, són les persones també usuàries les que ho estan canviant? Tu que ho estàs vivint doncs, en primera mà, com està actuant en aquest sentit? A veure, hem de reconèixer que és complicat transmetre, no és que sigui complicat el concepte en si, sinó que és difícil conscienciar a la gent de que hi ha altres maneres de viure, altres maneres de tenir un projecte de vida. Però un cop fet aquest primer pas, un cop tocada la sensibilitat de l'usuari, l'evolució és molt ràpida. La capacitat d'adaptar-se és molt ràpida. El que costa és fer aquesta transició, o sigui, donar un primer pas. Carolina, tu més a nivell psicològic, com veus aquest canvi? A veure, com diuen els companys, o sigui, el canvi ha de venir des de baix, no? O sigui, les persones menys resistents, no? A aquests canvis són precisament la gent que estigui motivada per fer-ho, no? La persona que tingui aquella il·lusió, la que té la idea, no? Petites idees sempre generen grans canvis i és l'única oportunitat que tenim. Si esperem que el canvi vingui des de dalt, on normalment està la comoditat, jo conec això, no em fa por i això ja sé on te m'aporta, no?
Llavors, la resistència és molt més gran, amb la qual cosa el canvi s'ha de generar sempre des de sota, no? Des d'aquell que té menys a perdre, que vol fer més canvis, no? Com sempre hem dit, de la gent jove, dels que tenen idees creatives, perquè a partir d'aquí és on podem generar un gran capital, no? Un gran talent o una gran idea que després sigui més fàcil de vendre, no? Aquells que estan més còmodes, més estables i més resistents. I que és el que és complicat fer el canvi. Exacte. És sortir de la zona aquesta de confort, confort, de dir, exacte. bueno, hi ha una altra vida fora. No? Exacte.